I vaig decidir aprendre valencià per una banda perquè m'interessava aprendre i entendre la cultura local, però sobretot per fer-me preguntes i respostes a mi mateix sobre la meva procedència i d'alguna manera també com una forma de valorar i de una voluntat molt, molt forta de voler arrelar-me a un lloc, precisament com que he viscut sempre entre dues cultures, entre la xilena i la taiwanesa, en el meu cas, sempre he tingut eixa baralla interna. Jo crec que el més difícil al final és fer entendre a la gent valencianoparlant, sobretot, que fas a servir el valencià amb nosaltres, amb la gent nouvinguda o a la gent que de normal fa vida en castellà. Cal fer un esforç per canviar la lògica perquè més d'algú, i jo crec que sóc un d'ells, volen viure d'alguna manera també en valencià i també fer ús de la llengua, que és també un tresor que cal cuidar. El següent repte és aprovar el C2, evidentment. I com que sóc una mica obsessiu amb aprovar coses, jo crec que en general, si no és molt difícil, per què no aprovar l'examen de llenguatge administratiu o el de mitjans de comunicació? Ha sigut un recordatori molt potent de la meva voluntat de quedar-me ací a València, perquè és la meva llar. Aleshores, tant si és per aprovar un examen simplement com per ratificar de nou la meva voluntat, doncs, endavant.